Hola, estem així amb Teresa Broseta, l'escriptora de l'Escarabat de Jalília. Bon dia, Teresa. Bon dia, Ximo. Com se te va ocorrir situar la història al Caire? Perquè la història que passa a l'Escarabat, que és d'una xiqueta valenciana que es veu obligada a traslladar-se al Caire, li passa a la protagonista en una situació molt peculiar, i és que ha faltat sa mare i aleshores estava molt trista i se'n va amb son pare a Egipte. I a mi em va passar una cosa pareguda. Vull dir, jo un mes de gener va faltar ma mare i el mes d'abril vas fer un viatge a Egipte. Aleshores jo el que he fet en este llibre és contar un poc també com me sentia jo i com vas viure jo aquella situació a través de la història de Núria. Vas haver d'investigar molt sobre Egipte per a fer... Mira, n'hi ha molta gent que abans de fer un viatge a un país que no coneix de res, li agrada llegir llibres sobre el país, cosa que està molt bé. Però jo, com soc una miqueta rara, jo ho faig al revés. A mi m'agrada anar sense saber massa coses, deixar que m'impacten, que m'impressionen certes coses, i després, quan torne, és quan busco informació. Aleshores, sí, les coses que jo havia vist en aquell viatge les vaig completar buscant informació en tornar a casa i ja vaig bastir la història. Què és el que més et va agradar de tot el que vas descobrir sobre Egipte? A veure, a mi, no només en Egipte, en qualsevol país del món, el que més m'agrada és la gent. Jo també quan escric un llibre que està ambientat en un país llunyà, jo vull d'alguna manera provocar-vos les ganes de viatjar, la curiositat, perquè viatjant descobrisses, per a mi és fonamental, que el món és molt diferent, que les persones són molt diferents arreu del món, però que bàsicament som tots iguals. Vull dir, ens posen contents les mateixes coses, ens preocupen les mateixes coses, ens posen tristos les mateixes coses, i aleshores trobar aquesta igualtat bàsica de les persones en llocs de cultures molt diferents és una cosa que m'agrada molt. Va ser difícil escriure el personatge de Bardu? Per a mi és molt important. Jo el que volia a través del personatge de Badru és parlar de la incomunicació que a voltes sentim les persones. Aleshores, la mateixa incomunicació que sent Núria, perquè clar, Núria parla valencià i castellà, es defèn en anglès d'aquella manera, com tu i jo suposo, i es veu de sobte en un país on la gent parla àrab i s'entén en anglès qui s'entén, i aleshores té un problema d'incomunicació molt gran. Jo vaig pensar, qui pot estar en la mateixa situació d'incomunicació encara que no isca de sa casa o del seu poble? Una persona sorda. I de fet vaig tindre una experiència perquè jo quan estudiava pedagogia vaig fer uns cursets de llengua de signes. Se'm donava bé perquè jo en tal de parlar com siga. I resulta que un dia anàvem d'excursió, anàvem per Gandia i buscàvem un càmping i no el trobàvem. I vàrem parar, n'hi havia només un home pel carrer i anàvem a preguntar-li. I l'home ja a distància va fer, no vingueu perquè sóc sord, no podrem parlar. Però com que jo sabia un poquet de mímica, ens acostàrem, li vaig preguntar per senyes on estava el càmping que buscàvem i em va impactar moltíssim perquè tu saps que em preguntà aquell home si jo anava a quedar-me uns dies en Gandia per poder quedar i parlar amb mi, perquè en el seu entorn no tenia ningú amb qui poder parlar en llengua de signes. La història de Núria per ella mateixa ja és una aventura, lo de traslladar-se a un altre país amb el seu pare. Sí, clar, un canvi de vida. També saps què passa? Jo visc a València i visc al centre de la ciutat i camine molt pel centre de la ciutat. Això vol dir que estic sempre envoltada de soroll, de trànsit. I quan a voltes per anar a fer sobretot una activitat escolar arriba a un poble un dimecres de matí i baixa del cotxe de l'autobús i escolta el silenci i els pardalets, per a mi, de València a qualsevol poble dels voltants ja és un contrast. I aleshores un dia vaig pensar, ostres, i què li passaria a una xiqueta? Perquè mira, en el llibre no es diu, però Núria, dins del meu cap, és una xiqueta de Guadassuar. Per què? Perquè un matí vaig arribar a Guadassuar i em vaig trobar en aquesta calma i vaig pensar, mare de Déu, si jo venint de València això m'impacta, què li passaria a una xiqueta de Guadassuar que de sobte la traslladaren a una ciutat com el Caire, que és un formiguer? Què és el que més t'ha agradat d'escriure la història? A mi m'agrada molt construir personatges. I aleshores, en el cas de l'Escarabat, el personatge de Núria, que ja t'he dit que d'alguna manera sóc jo, d'alguna manera,
El personatge de Badru, el personatge de Bulaki, perquè un roïn d'estos de pel·lícula també és molt xulo de construir. Aleshores, la construcció de personatges en l'Escarabat m'agrada molt. I després, encara que no m'ho has preguntat, jo t'ho conte, que quan es parla de la ciutat dels morts al Caire, això existís de veritat. És una ciutat que es va crear en gent que venia refugiada de la guerra, i aleshores és una ciutat dins d'un cementeri. I també és una història molt impactant. Moltes gràcies, Teresa, i fins una altra. Moltes gràcies a tu. Bueno, i si tenim segona part, a veure si Teresa s'anima a vindre. Adéu.